El Mundial de Futbol ja ha acabat, Argentina campiona i ves per on, amb una circumstància que a mi em crida l'atenció, i és d'aquesta proximitat amb els déus. El déu Messi s'ha proclamat campió, s'ha fet justícia divina amb aquest jugador, guiat pel déu Maradona des del cel, doncs a veure si aquesta proximitat amb els déus ens funciona, perquè hi ha hagut una altra selecció, per mi, grandíssima campiona, com és la de Iran, que es va atrevir en el primer partit d'aquest Mundial Qatar 2022 a no cantar l'himne del seu país, una circumstància que van veure milions d'espectadors i que va rebre una ràpida rèplica per part del govern de la, del seu país, de l'Iran. Si s'atrevien a tornar a fer una cosa com aquesta, torturarien a les seves famílies s'han de tenir molt ben posats per fer el que van fer. Doncs mira, el seu porter va continuar amb les protestes perquè hi ha hagut un altre jugador, aquest que veiem, que porta per nom Amir Nas Azadani, que es va retirar fa un parell d'anys trinxats per les lesions, que és molt famós al seu país i que va aprofitar la seva fama per simplement reclamar els drets de les dones a Iran. Com a resposta, el govern d'Iran l'ha condemnat a mort. Doncs el porter de la selecció d'Iran resulta que ha fet pública aquesta protesta i això ha servit perquè el cas es conegui arreu del planeta. Doncs a veure si és veritat. Aquestes divinitats, els grans jugadors com Messi, com Mbappé i com tants i tants altres que s'han doctorat al Mundial de Qatar 2022, a veure si fan un pas endavant i entre tots apretem perquè s'aconsegueixi l'indult d'aquest jugador. Aquest seria l'autèntic Mundial i l'autèntica victòria. Ara que és Nadal, potser ho aconseguim. Que vagi molt bé.